I el consell de la setmana és: eines per a la resolució de conflictes en la gestió de grup. Gairebé sempre que dirigim o guiem un grup, els conflictes hi són presents. Però, quina és la millor manera per gestionar-ho? Per encarar els conflictes en una sessió esportiva, cal entendre primer de tot que el propi conflicte és una eina educativa més. En altres paraules, una oportunitat per treballar i enfortir les relacions dintre del grup. Si ets tècnic o tècnica responsable, quin tipus de conflictes et pots trobar? 1. Els pseudoconflictes, aquells que no interrompen la sessió o ho fan momentàniament. En aquests casos, cal aplicar solucions pràctiques, ràpides i eficaces. 2. Els conflictes lleus, són aquells que interrompen la classe amb freqüència. En aquests casos, es presenta l'oportunitat per crear noves normes amb avisos. I 3. Els conflictes greus, aquells que comporten agressions físiques o verbals. Es recomana potenciar les preguntes restauratives per a que la persona, des de la calma, torni al grup. A més, per arribar a entendre el conflicte com a oportunitat, és necessari instaurar un marc normatiu, és a dir, un conjunt de normes internes consensuades pel teu grup. A continuació, et proposem tot un seguit de consells perquè puguis crear el teu propi marc normatiu. 1. Crea normes per consens. 2. Pacta avisos amb el teu grup. 3. Crea un racó de la calma, sobretot per a la resolució de conflictes greus o per la seva prevenció. 4. Quan sorgeixi, identifica el nucli del conflicte. 5. Per resoldre'l, aplica el marc normatiu i preguntes restauratives. I 6. Perquè sigui un aprenentatge pel teu grup, analitzeu de manera conjunta les conseqüències del conflicte. Però, què és el que proposem en cas que el marc normatiu no funcioni? I en cas que funcioni? Tot això i molt més ho sabrem al proper tip. Un consell resolutiu per gestionar el teu grup esportiu.